En aquesta empresa de Llubí, les reserves d'oli de girassol que tenen no els serveixen per cobrir-ne tota la demanda, que és molt elevada a les portes de la temporada turística. Per aquest motiu es veuen obligats a dosificar-ne els lliuraments als seus clients i el principal problema és que els seus proveïdors no tenen estoc per servir-los. Aquest és un problema de falta de subministre. Els nostres proveïdors, que s'abasteixen d'oli d'Ucrània i de Rússia, pues, a poc ens han anat dosificant les entregues i al final ens han dit que no podien complir els seus contractes i que no ens podien entregar la mercancia que tenien comprada. Per tant, ens han quedat de la nit a les dies sense oli. En aquest moment, l'oli de girassol no té preu als mercats de compra-venda, fet que ha disparat a l'alça el preu d'altres olis. Olis com el de pinyolada o el de soja han vist duplicar el seu preu a les darreres setmanes. La pujada està més moderada en altres olis com el d'oliva verge o el refinat, però la previsió és que continuïn incrementant el seu preu si el conflicte s'allarga. Una alternativa és importar oli de Llatinoamèrica, però... Els estàndards de qualitat de Sud-amèrica no són els mateixos que Europa. Si ens han d'agafar referència de la normativa que hi ha aquí, teòricament aquest oli, si les analítiques no donen, no se pot importar. Però amb una manca molt grossa de matèria prima, potser l'administració serà un poc més flexible en aquest aspecte. Encara és prest per saber quan la falta d'oli pot acabar provocant que els supermercats se quedin sense aquest producte. Tot dependrà dels estocs que tinguin les grans cadenes de distribució. El que sí que s'apujarà serà el preu de molts productes que fan servir oli en la seva elaboració.